Ens retrobem avui per la 95a hora solidària. I doncs ens fa molt de plaer d'acollir aquí a l'Ajuntament de la senyora de Fies, Maria Costa, l'honorable conseller Lluís Puig. Doncs benvingut i gràcies, Maria, per nos estar aquí en l'Ajuntament i tota la gent que ha vingut. Jo voldria dir una cosa en nom del comitè i també de tots els catalans del nord, perquè sempre agraïu el nostre suport, tot això. Nosaltres avui, jo vull, en nom del comitè, vos agrair a vosaltres, perquè d'ençà de l'1 d'octubre som aquí al carrer i hem retrobat l'orgull de ser català també, donant suport als germans i al poble català. I primer de tot, volia dir això. I doncs, perquè l'hora solidària continua, malgrat que hi hagi hagut l'indult i aquest alleugeriment de sentència, ens alegra molt que heu retrobat les vostres famílies i tot això, però no podem ser plenament satisfets. És impossible. Satisfet amb una justícia espanyola que indulta sota la pressió d'Europa, que encara pensem que són massa muts, i França, podem denunciar també, d'acord? Són muts. Doncs, i l'Europa, doncs, Espanya, que continua reprimint el poble català. És per això que nosaltres en mantenim la por. És per això que nosaltres, el Comitè de Solidaritat, continuem amb l'hora solidària cada dijous. Perquè no podem oblidar que hi ha més de 3.000 represaliats per les seves idees a Europa. És impossible. Doncs nosaltres continuem amb el poble català en defensa de la democràcia i dels drets humans. Al vostre costat, sempre. Molt bé.